fes-ho bé i fes-ho saber. La innovació, per continuar creixent, ha de ser compartida, necessita ser compartida. Aquest curs, tots els educadors de la xarxa ens hi hem posat i hem mantingut converses amb els més propers, però també d'altres que han vingut de molt lluny, transmetent sempre unes vivències molt reals i l'experiència d'un present ple d'il·lusió i d'esperança. Jesuïtes, sinònim de lluita pel canvi permanent. S'ha acabat aquest model tradicional i el professor s'allibera de la pesada càrrega de ser ell el que transmet el contingut. Bloc de mestres, amb Montse Poblet. Avui parlem de... L'ANEI, la nova etapa intermèdia que han ideat les escoles jesuïtes de Catalunya i que aquest curs comencen a aplicar a 3 dels seus centres. I és que transformar l'educació és possible i a Jesuïtes Educació tots junts ja ho estem fent. Aquest és el missatge que hem anat compartint en les converses, a través de les xarxes socials, web, les presentacions a les famílies, les visites als centres, durant el CIPE i el PIB. Inclús hem arribat a l'altra banda del món gràcies a un ampli ventall de mitjans de comunicació que s'han fet ressò de l'Horitzó 2020. 3 dels 8 col·legis jesuïtes de Catalunya apliquen el projecte Horitzó 2020. En este colegio de Barcelona han convertido las aulas en grandes espacios con mobiliario adaptado para trabajar en equipo. Perquè només junts serà possible, hem fet aquí i continuarem fent equip amb tots els que volen construir l'escola del segle XXI, l'escola que volem.